fuck! Ah, que mal! Com mi m'has demanat, Mònica, el que faré ara és intentar treure'm això que tinc a la cara, perquè no sé com treure-ho. Com que és una capa tan fina, doncs no tinc idea com... Així que... Ai, mira, l'he pogut treure. No sé si farà alguna cosa al ser tan fina, però me la suda. Si no ja te'n rebré alguna altra. I si no m'ho dius on les compres i ja està. O les compro a qualsevol altre lloc, saps? Que quedi en el vostre record. No sé per on... Ai, sus. La veritat és que l'he fet bastant fina. Espero no haver-me pillat la cap cella, si no vindré sense una cella. Pues no sé si està arrencant los poros o... I... Ai, el cabell. Ai, go. Ai, sus. Oh, fuck! Ah, que mal! El selfie. I tu, Mònica, no volies que me'l comprés. Oh, que mal. Pues mira que la capa que he fet és fina. Perquè... si no arriba... Casi ploro. Qué asquete. Pues ahora me voy a poner aquesta màscara. És tan cookie aquest pot. És brutal. Posaré aquesta màscara en plan... Per cert, aquella, no sé si vosaltres també ho teniu, però quan vam comprar això, la de la botiga, va regalar, bueno, a mi, vosaltres també, això. Posa white in... Ai. Uf, em distrec tan fàcilment. White in milk whipping foam. No sé què vol dir whipping foam, Mònica. Tradueix-m'ho, sisplau. I posa Dead Skin Cell Care and Cleansing 2-in-1. Sí, no és clar, sí. Pure and Moisturizing Milky Foam Cleanser. I l'altre està en xino, no és broma, està en coreà. No sé què és. Suposo que és una d'aquestes cremes... Bueno, pues... lo que pone aquí, no? M'ho tradueixes, Mònica? I no... Hòstia, puta merda. En fi, pues eso, saps? La màscara aquesta. Merda. ¡Qué asco! Ha salpicado algo blanco. Bromes a part. Ok, sus... No sé com va la màscara aquesta. Llavors, vamos a experimentos, como lo he hecho hasta ahora. L'altre dia vaig veure un vídeo de Cojita Blog, i portaven màscares d'aquestes i n'hi havia una de Pikachu i era coquíssima. Vale, això no és la mida de la meva cara, això són 3 cares meves. No hi ha... talla S. Ay, los oídos. Ay. Ok. Ay, sus. Y esto es para relajar la skin, ¿sabes? Hostia, es muy grande, ¿eh? Uy, qué grande, chaval. No sé per què em segueixo mirant a la puta pantalla. T'enganxen els costums, intentes ser youtuber i fas el pena. Love yourself, love myself. Spam for you. Añojasello. La màscara aquesta que té 4 talles més que la meva cara. Però, don't worry. No pa... Ai! Ostres! Ja... I és que no sé per què els pelos aquests llocs surt tan perfecte quan... És una puta merda! Mira! En fi. Pues vale.
Pues, vinga, va, faig videoblog d'això. Ho estic fent, en veritat. Però bueno. No puc. M'he comprat una gorra per internet, super cookie, de... Bueno, és una sorpresa. No sé per què és una sorpresa, però bueno, és una sorpresa per mi. Que segur que em va gran. És que, seguríssim. També he comprat una gorra d'aquelles... que van darrere el mòbil, en plan per aguantar, saps? Tu, hold on, de font. Me la trec ja. Mònica, vols que ho gravi? Doncs... Ana, ya está grabado. Qué bien se queda uno después de esto. Apa. He provat de fer l'imbècil. I fins aquí el vídeo d'avui.